Doncs Ninus és un projecte que neix molt del cor. Això va néixer fa aproximadament 5 anys. Jo venia d'estar en un projecte musical tocant la bateria i tenia moltes ganes de tirar endavant algú en solitari. I llavors recordo més que quan vaig començar no tenia ni tan sols un nom artístic definit. I Ninus precisament ve del fill d'una molt bona amiga meva, que es diu Ninus. Bé, es diu Gerard, però li diuen Ninus. I diguem que és un nen que no ho ha tingut molt fàcil i que d'alguna manera va haver de prendre la iniciativa ja de molt petit i la seva família m'explicava moltes coses al voltant del Ninus i a mi m'encantava i m'emocionava, de fet. I li vaig demanar aquest nom, i Ninus ve d'aquí, ve d'aquesta història des del meu punt de vista colpidora i molt això, molt de dins, molt de cor. I des de llavors fins ara, bé, són 5 anys, 3 discos, 150 concerts aproximadament i molta felicitat. I avui és un dia especial, concert de presentació aquí a Barcelona, però bé, el projecte neix d'aquí. Escriuré una cançó! Bueno, aquest tercer disc, Irreal, potser és el disc que hem trigat més temps en fer, vull dir, perquè des que vam començar a treballar les cançons fins a començar a produir-les, jo composar-les, produir-les, entrar a estudi, va ser quasi un any. I a més a l'estudi va ser molt temps, un mes i pico, vull dir que és un disc que realment hem treballat molt, que hi he volcat tot el que tinc a dins, absolutament tot. Crec que no m'he deixat res, totes les emocions bones i dolentes estan aquí i la veritat és que em fa molta il·lusió. Avui precisament, que hem trigat una mica en presentar-lo, però ja ho hem fet expressament perquè vull que la gent es conegui totes les cançons i avui és el gran dia en què presento aquí a Barcelona amb una sala que espero que estigui plena i gaudint-ho moltíssim. Però bé, i després de cara al futur ja tenim unes quantes dates, 10 o 15 dates tancades de concert que espero que sigui una gira llarga i amb una cinquantena de concerts, si pot ser.